Hola, soc en David, estudiant de l'UAB, i avui tenim nosaltres a la Caral, estudiant de graus de Psicologia, que ens respondrà les preguntes. Caral, explica'ns, a Psicologia, quins itineraris podem escollir? Hola, doncs a Psicologia hi ha 6 itineraris d'assignatures optatives que es fan a quart i tenim des de Psicologia Clínica fins a Psicologia Social, Psicologia de les Organitzacions, etc. Vale. El grau podem dedicar quan acabi a Psicologia Clínica? Amb el grau només no. Caldria o el màster en Psicologia General Sanitària, que és d'un any i mig, o preparar-se per l'examen PIR externament. Vale. I expliques així també en què consisteix el grau de logopèdia? Doncs el grau de logopèdia és molt multidisciplinar i tracta des de bases mèdiques, psicològiques, a part d'educació, i es fan pràctiques des de segon als hospitals. Vale. Gràcies pel teu temps. Vagi bé. A tu.